Vosaltres viviu en aquesta casa, sí? I resulta que vivim en aquesta casa, han d'arribar a la seva escola, que està aquí. Com es diu aquesta escola? Com es diu? Àngela què? Àngela? Oh, clar, l'Àngela Valenzuela, que la teniu aquí, eh? I vosaltres dos, en Jacir i l'Adrián, mentalment, de moment, m'heu d'explicar cap on anireu i què fareu. Podeu fer-ho, va, aneu cap a l'escola, va, vinga, aneu cap a l'escola. Oh, no! Mira, sí, molt bé, mira, l'altre també, mira, però és que bé. Sí. Aviam, senteu-vos un momentet. Senteu-vos així, Adrián, aviam. No hem parat a l'estop. Un moment, primer preguntem amb ells. Tu has sortit de casa teva? Sí? I per on has anat? Per l'escola. Sí, però per anar a l'escola, quin camí has agafat? Aquest. Aquest que és de color? Marró. Tu has agafat el color marrón? No. Ella anava pel color marrón o pel color gris? El gris. El gris, val. Perquè tu portaves, Jacint, tu portaves un taxi. Que sí, Jacint, que anaves amb un taxi? On està el taxi? No, Jacint. Tu portaves unes bambes, unes sabates. Jacint, tu anaves en cotxe o anaves Anaves en cotxe o anaves caminant? Caminant. Caminant. Ho ha fet bé o no ho ha fet bé? No. No. Per què t'has equivocat de camí, Jacint? T'has equivocat de camí? En quatre gris. Bueno, resulta que tu no anaves en cotxe. Molt bé. Per tant, si no anaves en cotxe, hauries d'haver anat per un altre camí, eh? Sí o no, Adrián? Però espera, que li preguntem a l'Adrián. Adrián, tu per què s'ha agafat el mateix camí que el Jacint? No, és una pregunta curiosa, eh? Perquè l'ésser humà, no tu, no, tothom, acabem fent el que fan els altres.